visita la 43 edició de la Fira del Llibre de València, Pere Cano, per presentar-nos El camí de Jordana, una història juvenil molt especial que ha sigut publicada per 16 Vents, Comunicació i Cultura. Pere, benvingut. Moltes gràcies. Què conta El camí de Jordana? El camí de Jordana és l'aventura d'una xiqueta de l'Horta que decidís saber o preguntar per què el món no és feliç. I a partir d'ahí comença a indagar i va visitant a persones de la història, homes i dones, per a buscar el secret de la felicitat. Són persones reals, que les troben en el temps, en el seu temps, i són pensadors i pensadores de la història de la humanitat. Sí, jo quan preparava l'entrevista, El camí de Jordana pot ser un poc la Divina Comèdia i canvies Dante per Jordana i Virgilio per Luis Vives? Podria ser. L'editor comentà que El camí de Jordana vindria a ser, no es vol fer les comparances, però vindria a ser com una barreja molt d'humor valencià, perquè sempre hi ha un trasfons d'humor, entre El món de Sofia, per exemple, i Alicia al País Meravellós. Seria una combinació, no és una novel·la exclusivament juvenil, sinó transcendissis a aquest nivell, tot i que vas començar en aquesta voluntat, però se me va eixamplar, no? Les expectatives. Vas començar aquesta voluntat, anem a parlar d'aquesta voluntat. Com va sorgir el llibre? El llibre va sorgir fruit d'una anècdota. En un poblet de l'Espadà, sempre conté la mateixa, no? Però és que va partir d'ahí. En un poblet de l'Espadà... Quin? Aín. No sé si el coneixeràs. Sí, Aín ja és líder. Doncs estàvem allí, en estiu se sopava en la plaça del poble, no? Entre els amics. Hi havia una colla d'amics, i vingueren casualment uns actors a fer una representació de forma molt bohèmia, molt humil, que era projectaven en la paret un conte i anaven explicant-lo. I estaven fent això i el conte eren dos actors només i un l'interpretava i l'altre era com el versador, no? El que anava unint les escenes. I ens adonarem aquí a la representació que totes les persones o els protagonistes masculins eren els herois i totes les persones que aconsellaven mal al protagonista eren les dones, no? A conseqüència d'això jo vaig pensar que podia canviar els papers perquè el conte aquell era un heroi que busca la seva mitja taronja i sempre està assessorat de forma ambigua segons qui siga el que l'assessora, home o dona, i vaig pensar que podia fer un conte a la meva filla, però en comptes de posar a homes bons exclusivament i a dones dolentes, buscar a pensadors de la història de la humanitat i que cadascú donés la seva opinió sobre com aconseguir una meta, i era la felicitat. I com ha estat el procés d'escriptura? Procés d'investigació i un procés d'escriptura. Sí. Com ha estat? Complicat? Complicat. Va ser complicat perquè, com apareix en la novel·la, he hagut de recórrer a fons en molts idiomes, en francès, en alemany, perquè buscant a dones, bàsicament a dones, els homes es podia localitzar bàsicament perquè són filòsofs o pensadors, però buscant a dones era més difícil, tot i que n'hi ha, i moltes. Però Helen Stoker, per exemple, és una alemanya desconeguda, perseguida, defensora de l'alliberament sexual. En l'Europa d'entreguerres tot estava en alemany. He tingut la sort de trobar persones que m'han pogut ajudar, però també hi ha aspectes en rus, en llatí, en grec, que se traslladen a la novel·la. I trobar-se a persones alternatives i que donen un punt de vista sobre la felicitat o que se pot aconseguir era també difícil. Difícil no perquè no existiren, sinó perquè no volia que foren coses denses o complexes. Fins ahir la part d'investigació, però el procés d'escriptura, has sigut molt fidel a les fonts o has ficcionat molt? He ficat bromes dins de la novel·la, però la majoria de les bromes són dels mateixos protagonistes que han existit. Si un protagonista diu que llegia, com és veritat, un filòsof molt important, no el desvele perquè sinó per part de l'atractiu, que és descobrir-los. Si un filòsof diu que ell llegia còmics, és que llegia còmics. O si li cau la mel o té una teoria sobre la mel, també és veritat. O un altre, la forma de menjar és així. O en un palau francès que en la frontera alemanya que bevien vi d'Alacant, és que bevien en el segle XVIII vi d'Alacant. Era així perquè vaig indagar. Fondillon. Fondillon.
en la font documental posa Vida Alacant, o sigui, és curiós, no? Perquè ho posa ahí en francès, no posava ni champagne ni res. I va ser un procés interessant, costós, eh? Quantes versions fins a arribar a la que s'ha publicat? No, aquesta és la primera, vas fer una versió familiar per a que els que m'havien ajudat... La teva filla va dir que sí, La meva filla... va ser la lectora, no? Encara no és una lectora, passa i els meus fills han començat, però diuen que, clar, com que és el meu llibre, que van a dir. Bueno. Però, bueno, entre els amics ha sigut una gran... S'han volcat, no?, els amics. I ha anat bé, vull dir, la presentació va ser un èxit també el 7 d'octubre, perquè una característica que té la novel·la és que la protagonista, a mesura que va preguntant als diferents personatges que visita sobre si el món pot ser feliç i per què n'hi ha guerres i se pot solucionar, ofereix una estrofa d'una cançó que va construint-se. Anem ahí, perquè El Camí de Jordana també compta amb una adaptació a teatre musical que anomeneu Cinc Spile, com si fora la flauta màgica o com si fora el rapto en el serrallo o el cazador furtivo de Weber. Per què s'heu triat el Cinc Spile? A veure, la meva intenció, una de les que no m'he reeixit, és que la novel·la és circular, l'argument és circular, aleshores volia jo una cosa circular, i el que faig és, a mesura, com he explicat, de cada capítol, la protagonista construeix una estrofa. És un son cubà. I és un son cubà perquè jo soc admirador de la música cubana, especialment de l'autor, he canviat la lletra, de Silvio Rodríguez, que es diu L'Escalera, l'original. L'escalera és que perquè puja i baixa. La novel·la és igual, és circular. En un capítol que se nota molt, en el capítol que se fa en Roma. I no acaba igual que comença, evidentment, perquè hi ha moltes coses que se transformen, però sí que és el principi i el final que connecten, i que el món se repeteix moltes vegades, i que cal escoltar... I se té el retorn. Exacte. No volia fer una cosa ni esotèrica ni metafísica, sinó que una cosa senzilla. I cada estrofa pertany a un protagonista que en conjunt són uns 11. Sí que té una estructura pseudomusical, perquè entre capítol i capítol hi ha un interludi. I és quan la protagonista connecta amb la persona que en un altre espai l'assessora per on ha d'anar. Jo trobo que pots explicar així és complexa. No, però és un cinc espai. Sí, exacte. La flauta màgica és això. Exacte, és un espai paral·lel, no?, que porta una trajectòria i una vida i que a vegades té elements que fluïxen, no? Canals que fluïxen perquè el segon protagonista, el filòsof, el pensador valencià, sí que connecta amb la xica constantment. Com ha sigut aquesta adaptació? Tu t'has encarregat també de la partitura, has col·laborat amb músics... Sí, he col·laborat amb músic, és Francesc Aguilar, que és professor del Conservatori Superior de València, professor de violí, és amic íntim, i li vaig dir que en l'estructura de la novel·la, a mi el que volia és que la xiqueta oferirà una cosa que és immaterial. I com és immaterial, roman en el temps. I devia ser una estrofa. També ella no podia traslladar un objecte per regalar. I vaig dir si me podia adaptar esta melodia. Ho va fer i li va ser no difícil, perquè és un professional, ho sap, però no va ser fàcil perquè no disposava de partitures. Va treure la partitura a ell i adaptar-la a piano, a flauta, i a violí, i a guitarra, que és el que volíem per a que si alguna persona estigués interessada. Una cosa de cabra. Tenim llibre, però penseu en que hi haurà estrena d'aquest musical, d'aquest cinc espai del Camí de Jordana? En la presentació del llibre, que es va fer en maig de l'any passat, en maig-juny, se fa una estrena en l'auditori del Centre d'Octubre, i allí va actuar un quartet de corda i una soprano. Va interpretar aquesta cançó, no únicament aquesta cançó, perquè decidirem fer una estrena amb diferents obres que podien haver ambientat la novel·la si haguera tingut una banda sonora, a banda de la que ja té. I va haver música de Rousseau, transformada per nosaltres,
i música de Shostakovich també, o sigui, jo estava contentíssim perquè, clar, Sí, bueno. María de los Llanos, la soprano, que fera que se brindara a cantar les melodies que havia adaptat per a ella i que Francesc Aguilar, en el seu quart de corda, els adaptara, totes les melodies, va ser extraordinari. O sigui, que hi hagi un productor, que hi hagi un teatre i tenim endavant. Bueno, i tingueren la sort, perquè no vull deixar el meu, que el que es va dirigir, aquella presentació la va dirigir, a mi no molt, sinó que va dirigir a la soprano i al quartet de corda el director de teatre Tono Berti, que se va brindar a fer-lo ell perquè era una experiència que volia... Pues fantàstic, no? Sí, va estar fantàstic. Ara hi tenim El camí de Jordana, tenim aquesta adaptació musical, però en què treballa Pere Cano en l'actualitat? Bueno, després de fer alguns contes i alguns poemes, el que passa és que jo no sé cenyir-me només que a la literatura juvenil o infantil, me transcendís, no? Ara estic fent uns relats per adults, que són de cadascú de diferent temàtica. Vas començar, tenia il·lusió de fer una cosa més tranquil·la, no? Que no depenguera tant de fons documentals, i he començat a fer ja de 13 relats que tinc planejats, 13 contes per adults, i ja tinc fets uns 6. Cadascú d'una temàtica diferent. Que l'any que ve tindrem llibre a presentar a la fira. A mi m'agradaria. Vinga. Perquè cadascú... M'agrada perquè és un repte el fet que cadascú, un siga una novel·la, un conte testimonial, l'altre és de ciència ficció, cadascú és divers. A veure, el que passa és que tinc un defecte i me fico a investigar. Igual és de la carrera o dels estudis. Això és la formació, la que uno té. I el de ciència ficció me toca introduir-me en el món de l'ufologia, a veure el protocol paracientífic que s'utilitzen aquestes persones, no? O en el de ciència ficció, el de científic, que també el tinc fet, me toca introduir-me també en altres aspectes com alguna teoria que aparentment és certa però que després és errònia, no? I tot sempre d'humor. Mentre arriba aquest llibre, s'estrena esta versió musical del Camí de Jordana, quedem en el llibre. I el Camí de Jordana i tal vegada ens porta a trobar la felicitat. Pere, moltes gràcies d'haver compartit aquests minuts i l'any que ve així a presentar aquest llibre de relats. Espero que estigui. Una abraçada. Vale, moltes gràcies.